Arista. Ona Madonna somia àncora i repòs, mar d'enyor d'amor. Andrina. Ona redona que engola cossos i temps, la mar d'origen. Ariel. Ona que es clona, dona és la memòria i mare la mar. Atina. Ona que dona, d'infèrtil broma infanta, mar de sirenes. Alana. Ona es corona, assola fortaleses, mar de fam i mort. Adella. Ona s'adona de la flama dels amants, mar de l'infinit. Aquata. Ona pregona que d'amor el blau nega, mar d'espill de cel.